anar fent. I tu què tal? Molt bé, estic molt contenta. Ai, m'alegro molt de veure. Jo també. Què tal? T'han agafat d'actriu per la pel·li aquella... Com se diu? Aquella que era una adaptació d'una seqüela d'un remake, no? Sí. Sí? M'han agafat. Me'n vaig a gravar a Los Angeles. Que guai, en sèrio, que guai. Estic molt feliç. És molt fort. Ai, que m'alegro moltíssim. Sí, gràcies. Per cert, em pots fer un petit favor? No sé. Com que no sé. Quin? Passejar el meu gos, el rovelló, quan estigui a Los Angeles. A veure, el teu petit favor no quadra molt amb el nostre nivell d'amistat. Com que nivell d'amistat? No t'entenc. Sí, mira. L'amistat va per nivells i tu has d'anar levejant a partir de guanyar experiència. A veure, i amb aquest nivell d'amistat, què podem fer? A veure, el nivell d'ara estaríem en... Tia, em pots vigilar la porta del lavabo mentre pixo? O, tia, em pots donar un diazepam perquè el metge no em vol donar una recepta i estic fatal? Estaríem aquí. I entre aquests dos punts, pues, clar, hi ha un temps d'amistat i hauríem de fer un mínim d'un amic invisible i un viatge o una escapada. Ah, o sigui que la nostra amistat va amb nivells com un puto videojoc. A veure, tia, és molt senzill. Tu ara has d'anar farmejant amistat per pujar de level. Que level? I mira, ara mateix tens aquestes dues coses possibles, que són, o bé agafes tu el cotxe quan tornem de festa perquè jo em pugui emborratxar a saco, o em vens a buscar quan la R1 em deixi tirada al mig del no-res. No m'agraden. I no hi ha alguna quest secundària? A veure, això no funciona així. Tu te'n recordes del dia que em vas explicar que el gran fill de la putíssima del Manel et va enganyar? Sí, t'ho vaig explicar perquè ets la meva amiga. Clar, però és que l'amistat és intercanvi. I després de la xapa penosa que em vas fotre, el nostre nivell d'amistat està totalment descompensat. Molt bé. I com ho puc arreglar? A veure, se m'acaba d'ocorrir una cosa. Saps que la teva tieta té una casa amb piscina superxula als Pirineus. Podríem fer una escapada de cap de setmana. No, tia, no. Que no podem anar. Per? Que la va vendre, que no la té. O sigui, que he aguantat la teva xapa per res. Doncs sí. Què hi farem? Tia, i si t'abraço molt i molt fort? Vale, venga. Però això són quests secundàries, eh? Algo es algo. Em passeges el rovelló. Vale. Quants dies? 8 mesos. Què? És que...